Hola, amics gracienques i gracienques. Estic al Club Natació Catalunya, aquí dalt al Can Toda, i amb nosaltres està l'entrenador del sènior femení del Club Natació Catalunya, que ara no es direu així, es dirà el Plus Club Natació Catalunya. L'entrenador es diu Xavi Belmonte. Xavi, bones tardes. Bona tarda. Xavi, perquè els amics de Gràcia, els graciencs i les gracienques, sàpiguen qui ets tu, ens pots dir una mica qui ets tu? Bueno, soc una persona del món del waterpolo des de fa molts anys, és la meva segona temporada al club, anteriorment havia estat amb el juvenil, cadet i segon entrenador del primer equip. A partir d'aquí, aquesta temporada se'm va oferir el repte de poder portar el primer equip i acceptat, i aquí hi ha moltes forces. Ja portem 3 setmanes entrenant per tirar tot amunt. Molt bé. Javi, abans que comenci la Lliga us aneu a Berlín, al Champion, a veure si us podeu classificar. Si no es classifiqueu és l'Europa Cup, no? Es diu així? Sí, més o menys. Nosaltres, finalment vam poder obtenir la classificació per la Champions League femenina. Òbviament el grup està molt engrescat i molt content amb aquesta oportunitat que se'ls ha passat per davant. I tal com dius, el tema està en que nosaltres ens anem del 3 al 6 d'octubre a jugar fase europea a Berlín, amb un grup amb 2 equips grecs, un holandès, un espanyol que som nosaltres i les alemanyes, les anfitriones. I passi el que passi, podríem seguir jugant Champions League o l'Eurocup, que és l'altra lliga que depèn europea, que també es juga paral·lelament a la Champions League. Ja. Escolta, una cosa, ara us esteu preparant per això, després vindrà la Lliga Espanyola, no? Sí. Però tu què penses que el Catalunya vagi a la Champions? Home, la veritat és que és un regal per nosaltres poder estar a la màxima competició amb els millors equips d'Europa. I al final això comporta una responsabilitat també, que crec que l'estem afrontant amb molt de valor, amb molta intensitat, amb moltes ganes. Les noies, tal com he dit abans, porten 3 setmanes i s'estan deixant tots per intentar arribar de la millor manera possible. I a partir d'aquí a jugar. Molt bé. Xavi, heu fitxat alguna jugadora? Sí, hem tingut 2 baixes, Milena, boia puertorriquenya, i Marta Madre, que no segueix amb nosaltres, i les hem reposat amb una altra boia anglesa, xula, i vam decidir donar-li una última fitxa a una juvenil perquè hi hagi competència entre les juvenils que pugen, que ho fan bé, i perquè millori el nivell d'elles i perquè creiem que poden tindre un futur aquí al club. Avui m'han comunicat que juguéssiu la Champions, juguéssiu l'Europa Cup, no jugareu aquí, al Catalunya, jugareu al Sant Jordi. No ho sabies? No tenia el 100% d'aquesta... No tenia seguretat del 100% d'aquesta resposta. Suposo que per temes d'aforament de piscina i tot, l'aforament, la piscina és més gran i tot, crec que la Champions League et fa complir una sèrie de requisits que desconec si els complim o no. M'imagino que sí, perquè al final no és la primera vegada que vaig a fer Champions League amb altres clubs com a segon entrenador, i en pitjors piscines s'ha jugat. Bé, escolta, una altra cosa. Una vegada acabi la Champions League, estiguem a la Champions, estiguem a l'Europa Cup, comença la Lliga Espanyola per vosaltres, no? Sí, la setmana següent tenim partit ja, primer partit contra Terrassa, segon contra Mataró, 2 rivals de la part alta de la classificació que lluiten per grans fites, però nosaltres al final, tant a la Champions com a la Lliga, ens hem de proposar, ens proposem com a objectiu ser millors
avui que ahir. I demà ser millors que avui, millorar. Treballar i des de la cultura del treball, del sacrifici, de l'esforç, de l'intentar millorar, de ser un equip conjunt, arribaran coses. Llavors, la lliga és molt llarga, òbviament, són 22 jornades i ara mateix, Javi, que sàpigues que el meu programa Gràcia Multisports, de Ràdio Gràcia, estarem pendents de Berlín, molt. Ja he demanat que m'enviïn fotos i com que l'Alep també posarà fotos, agafaré fotos perquè la gent gracienca se n'enteri. I, escolta, i el teu futur com el veus? Doncs ara mateix no veig més que l'entrenament que tinc d'aquí una horeta. Sí. I al final el futur és una cosa que no es pot predir. Al final el que sí puc pensar del futur és que no pensi, hòstia, i si hagués fet això o hagués fet allò, no, nosaltres donar-ho tot i que al final de la temporada no ens podem posar uns peros, sinó que, escolta, ho donem tot i ja està. Aquest és el futur que espero, poder donar-ho tot i que les coses surtin bé o normaletes. Llavors, per això. Ja. Escolta, t'ho dic perquè ho sàpigues, que el dia 25 comença el programa de ràdio i aquell dia portarem a la Martina Terrer, que no em confongui perquè sempre poso una entremig i que no és. T'ho dic perquè ho sàpigues, perquè jo crec que aquesta noia és jove i es mereix fer una entrevista per tot el que ha fet pel waterpolo espanyol. Bueno, que és molt. Al final jo vaig coincidir una temporada amb ella, hi havia Covid per mig, no vam poder acabar de gaudir-la junts, però la millor portera d'Espanya i la millor portera del món. La tenim aquí i és del barri. Sí. A gaudir-la. Viu aquí a la plaça Rovira, saps? Bueno, no és Rovira, és la Granja, em sembla. Però bueno, per allà. Escolta, Javi, molta sort, sincerament t'ho desitjo. Espero jo donar moltes alegries, que vosaltres me la dongueu a mi i jo els hi passi als amics graciencs. I escolta, res, endavant i molt, com es diu, no molta sort, molta merda, no? Que això és el que es diu, no? Cosa del teatre, sí. Cosa del teatre. Molt bé, gràcies, Javi. A tu, gràcies. Vinga.